12 cavallers, 12 camarades són anats a Tremp a robar una dama. Una altra història de casament obligat. Ara, a més, amb un malvallot que a la Isabel no li agrada. Jaume Llach fa una proposta plena d'energia i trepidant. Els 12 cavallers tenen com a missió alliberar a l'enamorada d'un dels 12. Saben que ella acceptarà ser robada si al lladre li agrada. En canvi, Frederic Mompou, músic noucentista, ens presenta una visió molt contrastada i diferent en la cançó Dan i dansa número 2.